va a acompanyar el xaranga i a veure què fan l'any 6. L'any passat el vam veure aquí sota el palau municipal, super, super junts, i ens va costar molt veure com ballaven. Avui els podem veure més bé, ja que no hi ha la pluja. Per tant, tots a punt i quan vulgueu, endavant!